A partir de les 10 del matí, tots els participants que s'haguessin inscrit prèviament al recorregut podien anar sortint des de l'inici en direcció als altres barris on hi havia les proves. El recorregut s'iniciava al Parc Pompeu Fabra i seguia pel barri de la Riera, tot seguit al Poble Sec, Can Serra, la Granada, l'Estalvi, els Dominics, la Font dels Oms i finalitzava al Parc Pompeu Fabra, on hi havia les dues últimes proves. Uns 350 participants van ser els que un cop finalitzat el recorregut se'ls va donar una bossa de patates, una aigua i una medalla de record. Mira, he participat perquè m'agraden les bicis i avui que era aviat he vingut. És el quart any que venim i és molt divertit i com que ens truquen, mira, ens apuntem. És la segona vegada que participo, o la tercera, no me'n recordo, i com que tinc molt bon record de les altres vegades que he participat, doncs ens hem animat tota la família a gaudir d'aquest dia extraordinari pel mig de Cardedeu, amb la bicicleta. Hi va haver una sèrie de dorsals premiats amb petits regals o accessoris de bici. I si més no, donaven un premi de consolació als que no els hagués tocat res. A més, aquest any s'hi ha fet el tercer concurs de fotografia del Bici Vila, que les fotos s'hauran d'enviar abans del 25 d'abril i els premis s'entregaran el 6 de juny a la Fira de Pintura i Artesania. El premi és una sessió fotogràfica d'estudi.